Bona tarda. Doncs a la vila de Caldes de Montbui es parlen fins a 70 llengües diferents. Una de les comunitats amb més projecció i també de les més arrelades al municipi és la comunitat equatoriana. Entre altres raons, perquè des de fa 13 anys aquí hi ha una associació que celebra, quan arriba el novembre, les festes de la Verge del Quinche de l'Equador, que per entendre'ns és l'equivalent a la nostra Moreneta. Entre les impulsores hi ha l'Àngeles Llibe. Ella va arribar l'any 2000 i de seguida va veure que podia convertir-se en un pont entre cultures. De fet, per arribar a ser regidora a l'Ajuntament de Caldes de Montbui per Esquerra Republicana, i en l'actualitat és una de les tres úniques persones nascudes a l'estranger amb acte al Parlament de Catalunya. Una doble ànima i una funció de pont que segueix desenvolupant com a diputada. Les arrels no s'han de perdre mai. Això sóc la primera que ho dic, perquè me sento molt orgullosament equatoriana, que sempre deim nosaltres, però també me sento, com te deia abans, calderina i catalana, perquè aquesta terra m'ha donat, aquesta terra d'acollida, que l'estimo moltíssim, m'ha donat aquesta oportunitat de poder formar part i poder ajudar a millorar la qualitat o una mica la vida de la ciutadania. L'Àngeles, per cert, és molt beligerant contra la llei d'estrangeria que impedeix a les persones estrangeres treballar fins que no passen molts anys. En aquest sentit, treu pit que a la seva vila, a Caldes de Montbui, des de fa un mes hi ha un servei d'assessoria jurídica gratuïta per a les persones estrangeres. I és que, com ella ens explicava, les persones que arriben d'un altre país arriben amb una motxilla contra la qual és molt difícil desfer-se. Per a aquestes persones té el següent missatge. Arribem amb una motxilla que ens pesa molt i que pensem que no podem arribar enlloc, i no és així. Vull aprofitar per dir-vos a tothom que m'estigui mirant o escoltant que si ens proposem podem, però som gent treballadora, gent que venim a guanyar-nos la vida, que volem treballar, i per tant tota aquesta motxilla que deixem, que hi ha gent professional que ha vingut dels nostres països amb professions, tireu endavant, torneu, no, a convalidar els vostres estudis, poseu-se a treballar, poseu-se a participar. I encara que no hagueu nascut a un altre país, vosaltres també podeu participar i celebrar la diversitat. Una gran ocasió per fer-ho serà el 10 i 11 de novembre a les festes de la Verge del Quinche de l'Equador de Caldes de Montbui. I esteu tots convidats.